Labora és el servei públic d'ocupació i formació de la Comunitat Valenciana. Labora forma part del Sistema Nacional d'Ocupació, que està compost per els serveis públics d'ocupació de cada autonomia que es dediquen a ajudar a les persones a trobar una ocupació mitjançant l'orientació, la formació i les ofertes d'ocupació, com fem en Labora, i pel SEPE, el Servei Públic d'Ocupació Estatal, que es dedica a gestionar el pagament de les prestacions i subsidis per desocupació. Encara que compartim oficines, som dos organismes diferents. En Labora disposem de 54 oficines d'ocupació anomenades Espai Labora i de 13 centres de formació anomenats Labora Formació. A causa de la situació excepcional provocada per la Covid-19, només pots acudir al teu Espai Labora amb cita prèvia. Les atencions les realitzarem per telèfon o per e-mail, per la teua seguretat i per la de tots i totes. Si necessites contactar amb nosaltres, accedeix a Punt Labora, emplena el formulari Contacte amb el seu Espai Labora i et telefonarem per tal d'atendre't. Des de la web de Labora pots renovar o reactivar la teua demanda d'ocupació. Entres en Punt Labora i punxes en Accedir. Primer, has d'identificar-te amb el teu DNI o NIE i el teu codi PIN. Si no el tens, punxa en He oblidat el meu PIN i rebràs un SMS amb un altre nou. Recorda que la teva inscripció has de renovar-la en la data que apareix en el darder, encara que en aquests moments la renovació és automàtica. Després de cada contracte laboral, has de reactivar-te per tal d'aparèixer de nou com a demandant d'ocupació. Una vegada dins de Punt Labora, veuràs altres finestres que et seran molt útils, ja que et permeten inscriure't a ofertes d'ocupació, sol·licitar cursos de formació, actualitzar les dades de la teua demanda a través de l'autoentrevista, emetre certificats i imprimir el teu currículum, així com sol·licitar cita prèvia per a l'orientació o atenció personalitzada. Des de l'app, també pots renovar i realitzar els tràmits anteriors. Et recomanem que et descarregues l'app GBA Punt Labora en la tenda d'aplicacions del teu mòbil. Una altra opció per renovar o reactivar la teua demanda és telefonar al 012 o al 96 386 60 00. Ara que ja estàs apuntada o apuntat i coneixes els mitjans telemàtics, t'explicarem per a què serveix estar inscrit o inscrita com a demandant d'ocupació en Labora. En les nostres oficines trobaràs professionals preparats i preparades per millorar les teues possibilitats laborals. Atenem a cada persona segons les seues necessitats. T'acompanyem en la cerca d'ocupació, t'ajudem a millorar la teua formació, et posem en contacte amb empreses i entitats i t'oferim ajudes i subvencions. Ara veurem en detall cadascun d'aquests serveis. A través d'una entrevista inicial, tractem de conèixer les teues habilitats, aptituds, experiència i formació per a dissenyar un pla organitzat que et potencie professionalment. Els nostres equips d'orientadors i orientadores et motivaran i t'acompanyaran en el teu procés de cerca d'ocupació. Treballem aspectes com identificació d'alternatives professionals, el disseny del currículum, presentació de candidatures, processos de selecció, informació sobre formació, mercat de treball. També incloem la utilització de mitjans digitals per tal de posicionar-te i captar l'atenció d'empreses. També disposem del campus virtual Labora Orientació, on podem guiar-te en el procés de cerca d'ocupació i facilitar-te continguts d'orientació ajustats a les teues necessitats. Si tens inquietuds emprenedores i estàs pensant a iniciar un negoci, t'oferim informació sobre els passos que cal donar per a l'autoocupació, les eines per a la presa de decisions, les possibles fonts de financiació i subvencions, o et posem en contacte amb els punts d'atenció a l'emprenedor o emprenedora,
espai. Si necessites contactar amb el teu orientador o orientadora, accedeix a Punt Labora i sol·licita contactar amb el teu espai Labora, marcant l'opció Orientació professional. En Labora publiquem ofertes d'ocupació d'empreses que necessiten contractar a persones com tu. Si vols augmentar les possibilitats de trobar treball, és molt important que tinguis les dades actualitzades en la teua demanda d'ocupació. Com pots actualitzar la teua demanda d'ocupació? A través de l'autoentrevista, on pots completar dades personals, formació, treballs que t'agradaria realitzar, disponibilitat i altra informació rellevant per trobar treball. Perquè les empreses vegin la teua candidatura, has d'apuntar-te en aquelles ofertes que complisques els requisits. Per inscriure't a les ofertes d'ocupació de Labora, has d'accedir a Punt Labora i anar al botó d'ofertes. Recorda que pots accedir amb el teu ordinador o amb l'APP en el teu mòbil. El cercador d'ofertes és senzill. Pots utilitzar una paraula clau, el número d'oferta o bé marcar un àmbit geogràfic per trobar aquelles que coincideixen amb el teu perfil. Selecciona l'oferta. Amb el botó M'interessa t'inscrius com a candidat o candidata. Si a més adjuntes el teu currículum, milloraràs les teves possibilitats. També pots optar a ofertes d'àmbit europeu amb la xarxa EURES. Es tracta d'una xarxa de cooperació europea per facilitar la mobilitat laboral dins de l'espai econòmic europeu. Els serveis que t'oferim són orientació en la cerca d'ocupació a nivell europeu, assessorament en projectes i ajudes a la mobilitat i ofertes d'ocupació a nivell europeu. Tens més informació en la web de Labora. Des de l'apartat Busca ocupació, marcant la pestanya Treballar a Europa xarxa EURES. En cada espai Labora, disposes d'una assessora o assessor EURES que t'informarà sobre la xarxa EURES, així com sobre altres qüestions relatives a la cerca d'ocupació i formació fora d'Espanya. Labora t'ofereix la possibilitat de millorar el teu perfil professional a través de cursos impartits tant en centres propis com en centres col·laboradors. La major part dels cursos que oferim permeten obtindre certificats de professionalitat de fins a 3 nivells de qualificació. Els certificats tenen caràcter oficial i validesa en tot el territori nacional. El sistema d'inscripció en aquests cursos és molt semblant al que hem vist en ofertes d'ocupació. Has d'accedir a Punt Labora i anar al botó, en aquest cas, de formació. Recorda que pots accedir des del teu ordenador o en l'APP del teu mòbil. El cercador et permet seleccionar per província i per comarca. Veuràs el llistat de cursos que pots sol·licitar. Dins de cadascun es dona informació específica. Si vols apuntar-te'n, punxa en M'interessa. Si prefereixes la formació en línia, en el campus virtual Labora Formació podràs trobar cursos gratuïts de formació complementària. També disposem de programes mixtos de formació i ocupació, projectes Tabalem, escoles d'ocupació et formem, tallers d'ocupació. Es convoquen periòdicament amb l'objectiu de qualificar-te en una nova professió. Recordem de nou la importància de mantenir actualitzades les dades de la teua demanda d'ocupació, ja que els cursos solen tindre requisits previs. En cas que no tinguis titulació suficient per accedir a qualsevol dels cursos, pots obtindre-la a través de les competències clau. No ens oblidem d'aquells col·lectius que més ho necessiten. Per això Labora ofereix ajudes i subvencions. En la pàgina web disposes d'informació sobre les convocatòries. Comptem amb programes específics d'ajuda per a la contractació de treballadors i treballadores com Avalem Joves i Avalem Experiència, per tal de facilitar la inserció laboral dels col·lectius més vulnerables. Perquè la nostra atenció pugui arribar més lluny,
col·laborem amb altres entitats, centres especials d'ocupació, centres col·laboradors d'ocupació i inserció, empreses d'inserció, entitats col·laboradores per a la formació, agències de col·locació i agents de desenvolupament local. Important: si el que necessites és sol·licitar una prestació o subsidi, posa't en contacte amb el Servei Públic d'Ocupació Estatal, el SEPE, on podràs gestionar-la. Recorda que, encara que compartim oficines, som dos organismes distints. Per continuar informada o informat de les novetats, segueix-nos en les nostres xarxes socials. En YouTube trobaràs molts tutorials per ajudar-te. En el blog publiquem articles que et poden interessar. I en Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram pots seguir l'actualitat de Labora.